Bé, tenim així amb nosaltres ara a Pep Beltrán. Bon dia, Pep. Bon dia. De l'Espai Sankofa, que ens va presentar un poquet que quin és el model de ciutat que volem o tenim a València. Això és el que tractarem d'esbrinar esta vesprada amb tres ponents molt, molt interessants, bueno, i amb la participació de persones i col·lectius de patrais del barri, que és el que ens afecta directament, i gent que vindrà de fora també, segurament. Teniu una peça de, dins del qui és qui, sobre què és Sankofa, Espai Sankofa, que Pep ja va estar amb nosaltres. És increïble com la dinamització d'un espai xicotet en el barri, però multifuncional, música, teatre, exposicions, debats, tertúlies, soparets o dinars, ocupar el carrer, dir, molt interessant. Ja dia Galeano que des de lo xicotet és d'on tenim que transformar el món. Molt bé. Bueno, Pep, heu muntat un debat de gran altura. Contamos, n'hi ha una sèrie de ponents, tres ponents en principi o tres persones que inicien el debat, no som sí. tan ponents, sinó que una reflexió. Tres convidades. Molt bé. Pues contamos, qui són ells? Pues bé, David Estal, que és arquitecte, que té una ampla experiència en temes d'urbanisme i de pensar. Sabeu que David Estal ha sigut arquitecte, ha estat d'assessor con Joan Ribó, però sí. abans va muntar lo de Desditxú amb vianants, sí, va muntar sí, sí, l'espai sí. de participació en la ciutat. En fi. És una persona que s'estima l'espai públic. Molt bé. Molt per a nosaltres és important. Bé, Marian Sintes, que és metgessa especialista en salut pública, perquè els models de ciutat també influeixen en la salut de la ciutadania, tant física com mental, i és una de les coses que anem a raonar de xerrar esta vesprada. I Marian mos ha dit que, clar, treballa pel matí en un centre de salut i no podia vindre, perquè l'havien convidat. Ella, tinc que dir, que va ser participant en el col·loqui del primer projecció que van fer del Cineclub, així com, d'acció documental, en l'any 2019, sobre ciutat, era bicicletes versus cotxes, no? Con lo qual, i ella és una activista de València en bici i de moltes més coses. I després ve Xesco Arechavala, que és geògraf, però és un especialista reconegut internacionalment en l'àmbit de la mobilitat. Contamos algo d'ell, perquè ell és més conegut per estos lares, encara que me digués l'altre dia que ell viu a València. Ara. Sí, ell és veí de Patrais. I, bueno, vostè ha treballat molt fent projectes de mobilitat, va definir el model de mobilitat de Brasília, per exemple, ara ha tornat fa tres dies de São Paulo, està movent-se, i ell treballa en l'àmbit i també en allò domèstic, va estar també en els inicis del Colecamí, dels camins segurs a Patrais, que és on ho encetarem, per a que els escolars pogueren anar d'una manera segura i autònoma a les escoles, implicant a tot el teixit social per a que participaren en generar aquest espai públic segur. I s'ha anat eixamplant això per la nostra ciutat i en moltes altres ciutats. Sí, han començat a... Sí, és la cosa, sempre fer la picaeta primera i després a partir d'ahí que s'escampi el model taca d'oli, ja saps tu, que és el que a nosaltres ens agrada. Molt bé. Com va néixer aquesta proposta de fer un col·loqui d'un model de ciutat? Nosaltres estem fent conversatoris, normalment un o cada mes i mig, cada dos mesos, molt, molt amples, no? Sobre art urbà, sobre no violència, i clar, va passar algo fa uns mesos en l'Ajuntament i en la Generalitat que ens va preocupar, no? I diuen, anem a veure com reflexionem, no? Quina és la importància de quin model venim, que tampoc ens acaba d'agradar, perquè hi havia coses que sí i coses que no, a un model que no ens està agradant gens ni miqueta, no? I es tracta això de fer... Nosaltres els anomenem conversatoris, perquè sí que sempre venen un parell de persones o tres que coneixen, controlen el tema absolutament, però és més un debat de veïnat, no? És un... prenent una cerveseta, prenent un cafenet i ahir entre tots arreglem el món.
és una idea molt xula que s'ha perdut i s'ha acostum de trobar-se i xerrar tranquil·lament. Mm-hmm. Nosaltres en Nacicom portem un projecte que se diu Conversa Oberta, però que ho fem al voltant d'un dinar, però bueno, això és molt interessant, obrir a lo que és el barri, a més, perquè nosaltres tenim una vocació de patrais i d'interrelació en lo que és l'entorn físic. Sí, també, clar, no? Clar, no, vull dir, és allò del pensament global i l'acció local. Entonces no pots arreglar, seria un destrellat pensar en arreglar algo que està molt lluny, tinguem coses que arreglar a casa nostra. Molt bé. Entonces l'efecte mariposa també, no? La teoria del caos, si nosaltres afectem, modifiquem, encara que siga mínimament, allò que tenim més a prop, segurament d'una manera o una altra afectarà a la totalitat. Home, està clar que és necessari, perquè a més vivim en un model molt individualista, no? O sigui, centrat en l'individualisme de cadascú tancat, inclús les noves urbanitzacions són, jo tinc piscina, tinc esportiu, però tinc una valla que m'aïlla de la resta de finques. La sacrosanta propietat privada. Clar. Nosaltres, bueno, a banda d'este conversatori i tal, sempre sabeu, no, que nosaltres l'àmbit de l'espai públic per a nosaltres és primordial, no? Perquè pensem que cal recuperar el carrer com a lloc de relació, no? com a lloc relacional i no només com a lloc de trànsit. Entonces, cada vegada més els carrers nostres s'han transformat en allò que necessites per anar d'un costat a un altre, d'un lloc a un altre, no? I ha perdut la funció social que tenia la nostra cultura tradicional de parar-te, de xerrar, de fer coses al carrer, perquè el carrer és de tots. Entonces, de prendre la fresca. Sí, prendre la fresca, clar. Sí, no, nosaltres, bueno, avui dinarem al carrer, segurament. Venen uns companys i tal, i farem un arrossec al dosset, que apeteix, i dinarem al carrer, que encara s'està prou a gust, no? Però és important reflexionar sobre això, no? Com cal recuperar allò que és nostre i no deixar que ens ho furten en l'excusa de... Moltes vegades en l'excusa econòmica, no? De que estan transformant uns llocs de relació en llocs de transacció. I de repente València se transforma en un parc temàtic on es mercantilitza, no? Els espais públics, que hi ha que buscar aquest equilibri, val? Calen les terrasses perquè estan en la nostra cultura. Clar. I prendre't una cerveseta al sol apeteix molt. Clar. I cal poder-ho fer. Però també cal que hi hagi espais on pugues estar tranquil·lament, no? Sense que siguin una activitat econòmica i sense que siga una privatització de lo que és comunitari. Sankofa aprofita del carrer Beata, està en Patraix, és un carrer peatonal teòricament, perquè alguna vegada que jo he acudit a algun dinar, algun veí, tinc que passar con el cotxe, diu, però si és peatonal, si és que no se pot passar en el cotxe, però... Sí, ahí estem fent pedagogia social. I bueno, molt bonic el que dius, perquè és un poquet lo del viatge a Ítaca, no? Sí. No importa sol on arribes, sinó clar, disfruta de l'espai. Sí, no? els processos. Nosaltres som fanàtics dels processos, no? Jo parlo moltes vegades, com soc de poble, del pensament agrícola, no? Entonces, si tu comprens, si tens un pensament agrícola, comprens quins són els processos, no? I saps que si vols menjar faves, pues tindràs que preparar la terra, tindràs que posar llavor, cuidar, i al final menges faves. I menges faves quan estan les faves, perquè tenen el seu procés. Si tu vols menjar-les un mes abans, pues patiràs, i no, per molt que mires ahir el favar va a la seva marxa. Entonces, en els processos socials moltes vegades és el mateix, no? Entonces, la gent és resultadista, no? I està pensant més en el resultat i es perd tot el camí, no? Tot el procés, que és allò de veres important. Clar, perquè estem en un període d'immediatesa, no? Per a sí. Tot, ara i ja, i si no és ara, no m'interessa o no clar, és el moment. Sí, i després també que per exemple, nosaltres treballem sensibilització intercultural i a mi m'agrada explicar la diferència entre multicultural i intercultural, que per a moltes persones és com sinònim, no? Entonces, nosaltres vivim en ciutats, en societats multiculturals, on persones de diferents parts del món o diferents maneres, diferents cosmovisions, diferents maneres de veure el món, cohabitem.
i ens creuem els uns en els altres sense veure'ns, no? Com en una bombolla d'impermeabilitat. Entonces, caldria fer una transició a la interculturalitat, on en comptes de cohabitar, convivirem. Molt bé. No? I poder-se relacionar en el que és diferent. Per això, clar, establir aquests espais de permeabilitat. Sankofa és un espai de permeabilitat, però els carrers i les places de la ciutat tindrien que ser-ho també. Jo, n'hi ha una dins del pensament agrícola, el meu iaio era llauro, i és un concepte que a mi m'agrada molt, no? Empeltar. Està molt xulo. Empeltar, no? Persones que venen d'un altre lloc i tenen un peu, no? En una cultura diferent, en una manera de veure el món diferent, però quan arriben així s'empelten de la nostra cultura. I nosaltres també puguem empeltar-nos, no? I generar aquesta hibridació, que no perds allò que eres, però guanyes allò que és l'altre, no? Que no es tracta de renunciar a lo que eres tu, sinó sumar. Molt bé. Bueno, mos acabem el temps. Recorda on és l'activitat del conversatori d'aquesta vesprada. Sí, anem a reflexionar conjuntament, no? Col·lectivament, sobre quin model de ciutat. Quin seria el model de ciutat que ens agradaria per a la ciutat de València, molt que bé. És aquella que habitem. I per això hem convidat a tres persones que saben del que parlen, i a banda, pues, totes les persones del món mundial sou benvinguts i benvingudes, perquè tots els habitants de la ciutat tindrem alguna cosa que dir de quina ciutat volem, no? I també jo m'imagine que de vegades, moltes vegades passa, no? Que com no li has dedicat temps a pensar una cosa, no la tens, però en el moment en què li dediques 10 minuts, obri portes, obri camins, i ja te canvia la manera de percebre, no? Moltes coses que hem normalitzat i que no són normals. Molt bé. Pues recordem el carrer Beata. Beata Inés. I està junt a la plaça Patraix, molt propet. Beata Inés de Benigànim, és la patrona de Benigànim. Que no ho dic perquè nosaltres portàvem temps fent la broma de celebrar el dia de la Beata Inés, que és el 21 de gener, i diem, hòstia, hi podíem convidar a la banda de música de Benigànim i tal, però no trobàvem en el moment. I ara, com allò de la tauromàquia no, però lo religiós sí que podríem incorporar-ho, pues igual és ara el moment de celebrar la festa de la Beata Inés al carrer Beata Inés. Un tema important d'apropiació de l'espai de la ciutat. Tenim pendent de veure si ve Sena, que acaba de publicar tres llibres sobre el nomenclàtor de tota la ciutat, contant la història de cada carrer, perquè mos posen el nom del carrer i, clar, no has participat i ja no saps on estàs visquent, no? I dius, bueno, és que este senyor o esta senyora era tan... No? Vull dir, molt interessant. Va fer algo, per a bé o per a mal, algo va fer. Molt bé. Molt bé. Un plaer sempre conversar amb vosaltres, ja sabeu. I avui a la vesprada, pues això, està convocada a les 7:30, però començarem una miqueta més tard, perquè entre setmana la gent acaba de treballar i... Molt bé. I a més, recordar-vos que, bueno, pues sempre n'hi ha una acollida, és un centre molt acollidor, podeu fer-se una cerveseta, podeu fer-se alguna cosa també. Sí, i ara tinguem dues exposicions, una que acaba este divendres, una exposició d'instruments medievals, de corda, que estan elaborats per Christos Canelos Malamas, un luthier, músic, musicòleg grec, que divendres mira, vaig a fer així, vull hablar de mi libro. Divendres, dia 1, tindrem un concert de música sefardí en un trio, en Christos Canelos, Elma Sambeat i Julia Giner. Molts dels temes són part d'una investigació de més de 16 anys i moltes de les cançons són inèdites, no han estat gravades mai, ni tot serà molt, molt interessant. I després dins tinguem dos espais expositius. Dins tinguem una exposició que es diu la Cortina Rasgada, no? Que la inaugurarem a finals d'octubre i estarà fins a passar festes, que parla d'aquesta cortina, no? Que s'esgarra, que separa el món dels vius del món dels morts i que en determinades dates de l'any, en totes les cultures del món, cadascú en la seva data, a la seva manera, s'esgarra i els dos mons es barregen. Entonces parlem d'això, d'aquestes cerimònies al voltant de la mort, d'allò funerari, dels nostres morts, dels habitants de l'altre costat, i de com és la vida quotidiana, no? Com se relacionem, anada i tornada, missatges, transferències, molt, molt divertida, i està tota feta en peces originals del Museu Ambulant.
Molt xulo. Bé, pues, bueno, pues, un plaer sempre xerrar amb tu i, a més, aprenem un montó sempre que mos contes coses i aquestes reflexions que tens. Vale. Moltes gràcies. Ens veiem a la vesprada. Molt bé. Vinga. Salut.